Primer dia oficial de rebaixes d'estiu i els carrers del centre s'han omplert de gom a gom. Bosses i més bosses plenes de roba, accessoris i altres productes adquirits amb un 30% de descompte, un 50% o fins i tot amb un 70%. Es el primer día que vengo de rebajas. Ayer vine a mirar y hoy sabía que iban las rebajas y hoy he ido a tiro fijo. Doncs el primer dia normalment vaig amb un objectiu molt clar, el que necessito i vull tenir. Després canvio de filosofia. Hay otros días que hay descuentos, ofertas especiales, ha habido muchísimo esta primavera, pero hoy está todo rebajado. Tot i així, no s'han vist les mateixes aglomeracions que en anys anteriors. L'1 de juliol és la data tradicional de l'inici de les ofertes estiuenques, però aquest cop moltes botigues han avançat les rebaixes uns dies. Grans comerços com Inditex o el Corte Inglés han respectat el període i han començat avui, però altres botigues ja fa setmanes que anuncien descomptes als aparadors i fins i tot ja fan segones rebaixes. Nosaltres ja vam començar el dilluns i fins a les tardes, quan s'està notant més, hemos hecho un poquito más de descuento antes de la fecha indicada, para incentivar a la gente. Segons la llei espanyola, els comerços no estan obligats a fer rebaixes de l'1 de juliol al 31 d'agost, el període tradicional, i per tant poden estipular un calendari propi. N'hi ha, però, que no estan d'acord ni amb els 2 mesos oficials. Jo començo avui perquè oficialment és el que ens han dit. Crec que les rebaixes haurien de ser al mes d'agost o al mes de febrer, que els comerços no podem viure de rebaixes. Encara que les rebaixes continuïn en hores baixes per la crisi econòmica, l'empresa Adecco afirma que per la campanya que comença avui s'han generat prop de 20.000 llocs de treball a la província de Barcelona, un 3% més que el 2015.